Bon divendres, tornem a aparèixer per aquí, per YouTube. Bueno, he estat una mica desapareguda amb motiu. No és que haguem començat el 2025 de la millor manera possible. No vull entrar en detalls perquè és algo massa personal que no només m'involucra a mi. Llavors, bueno, estem passant per una temporada bastant dura, però me veig com bastant obligada a anar tornant a una normalitat. Llavors, vull reprendre YouTube perquè em dona molta vida, és algo que m'encanta fer. No sóc aquí influencer ni res, però bueno, la poqueta gent que em segueix pues, també a vegades me dona feedback, gent que conec que els agrada els meus vídeos i tal, i doncs és algo que no vull deixar. I també perquè bueno, la situació en si és algo que m'ha obligat molt també a escoltar-me, a fer un gran treball personal, a cuidar-me molt també, i a cuidar molt la gent del meu voltant. I llavors també estic com passant per una època on estic més amb mi mateixa, o sigui, estic més sola, tinc moments més on només som l'Arcana i jo. No és res de... El Roger continua estant aquí, òbviament, m'estimo molt, però sí que llavors doncs, també he començat a fer més plans jo sola, perquè és això, o sigui, estava en un punt on el meu cos, o sigui, cap, ment, cos, ja es volia ficar al sofà i no sortir d'allà, i vaig dir, no pot ser. Llavors estic creant com una normalitat i estic plantejant-me fer algunes coses més per mi sola. Us deixaré per aquí la llista que he fet molt heavy, perquè m'estic llegint el llibre de l'Elisabeth Clapés, que m'està encantant, on parla de la importància de conèixer-te a tu mateix i de fer coses sol. Hi ha coses d'aquí que jo ja havia fet algun cop o com coses que he fet, però bueno, m'ha agradat, així que crec que faré com una sèrie de vídeos la bebé de la càmera l'estima més amb ella que a mi, de coses que pot fer una sola, i us aniré explicant una mica com me sento i com ho porto, i això, perquè penso que a molta gent hi pot servir, perquè potser no esteu passant per la mateixa situació que jo, però sí que potser teniu moments com més de més soledat o ganes de conèixer-vos a vosaltres mateixos i mateixes i començar a fer coses sols. M'estic enrotllant com si fos un podcast, això. Bueno, això, que avui farem algunes coses de la llista, bueno, aquests dies, però que les anirem fent, us ho vull anar gravant i us vull anar explicant també com me sento i com ho he anat gestionant per poder-ho acabar fent. A veure què us sembla. Així que, go amb la setmana, bueno, amb els dies que queden de setmana. Al día de 4, 4 y 10 cada jueves durante 18 meses y vivirás con él la enfermedad. Pero... Vale, una de les coses que vull fer, i és que fa un munt que vull fer perquè quan va estar en preparació me costava un munt dormir les últimes setmanes, i a la nit el meu cap, és que és molt heavy, això no us ho he explicat mai, el meu cap començava a pensar en receptes, però receptes saludables, que volia fer quan acabés de competir, i us juro que totes eren saludables. O sigui, no era el típic de vull un don, no sé què, no sé quantes. No, o sigui, jo a les 3 del matí me ficava a pensar, quan acabe de competir faré raviolis de carabassa, faré massa de pizza, faré no sé què, però tot com super saludable i fet per mi, me sabia els ingredients que portava, o sigui, per fer-ho tot bé, i hasta me feia una llista, i tinc aquí el bichito, ja teniu, vale. Tenia una llista aquí a l'iPhone amb tot el que volia fer, i l'altre dia vaig veure una noia, que com que estem a la cuina es pensa que és l'hora de dinar, vaig veure una noia que us deixaré el seu canal per aquí perquè si el trobo, i l'enllaç a la descripció. Proven guarreries i coses així, ninjas de València i tal, i ho fan superbé, i compartits de guapes. Bueno, en fin, que va fer raviolis. I li vaig dir, que xulo, ho tenia apuntat i em vull fer. Bueno, va fer massa de pasta, perdó. I la vaig obrir, bueno, li vaig dir això, i m'ha contestat, m'ho va explicar superbé, i anem a fer la massa per poder fer raviolis. Vull fer raviolis. No per aquesta nit, potser per demà, no ho sé. Bueno, en fi, vaig a fer la massa per fer la pasta de la pasta. La massa de la pasta. Estic molt espessa avui, Per cada 100 grams de farina m'ha dit que hi va un ou. Jo faré 200 grams, perquè crec que aquests dies ho faré soleta, i llavors ficaré 2 ovets. I vamos a ello. Así de aprender cosas nuevas, ¿no? Me parece que sois unos devoradores. Y para mí el caos es eso, ¿no? Hay que amarlo y para mí forma parte. Yo amo mi caos que pues me falta una pierna, no pasa nada, yo lo amo. Yo muchas veces... He fet
el relleno de carabassa amb parmesà i quesito crema amb iogurt no. I ara estic preparant els raviolis. Mireu que monos estan quedant. Però crec que he de buscar com tapar-los millor perquè això s'obrirà. La masseta i amb els retants, pues no sé, crec que faré espaguetis o alguna cosa. Bueno, espaguetis, perquè la forma, pues eso. I això és lo dels raviolis i és lo que us dia, és que m'ho vaig comprar l'última setmana de l'última competició. O sigui, jo ja pensant en fer tot això i fa 4, 5 mesos que vaig deixar de competir, o més, no ho sé. Escolta, però els primers, ni tan mal, eh? He ficat el salmo, carabassa que m'havia sobrat, que n'he fet massa, i trossets del relleno, i una mica de quesito. Ni tan mal, però és el primer cop que faig raviolis, escolta. Anem a fer el test del ravioli. No em fa el ravioli, però sí l'arcane. Vale, crec que el passe. T'ha agradat, bebé? Sí? Sí? Que rico, eh? Check a fer una recepta que feia un munt que tenies guardada i no feies, això sí. Això no és ni mig normal. O sigui, està damunt meu. Tens tota la terrassa i et fiques damunt meu, Arcane. Sí, tu. Parlo de tu. És que no sé ni si es veu. Sí, està damunt meu, això és el meu cul. Té tota la terrassa per ella. Tota. On se fica? Damunt meu. Claro que sí. Que mono. Bon dia. Podria ser el que pot tocar. Podria ser el que pot tocar. T'ho cultura tots els vídeos. Si vols arribar una mica més, Que contenta. perquè al matí has marxat sense jo i deu pensar que s'ha tancat. no? Que... Sí. Pero sí que es verdad que tiene ese sabor, ¿eh? L'única que ha quedat, si no podeu apreciar com brilla, però que us juro que la realitat, a veure si li doni. Mira, mira, mira. I és que o sigui, en persona està triplicat el brillo que arriba a tindre aquesta puma. I he ficat la lluna neutra per damunt, amb unes gotes d'edulcorant. M'encanta. Ara la vaig a provar i us fico el dia de moltes coses. Que bona. Està espectacular i és superat en proteïna perquè l'he fet amb iogurt de fruta. Buah, de les millors que he fet en ma vida, us ho juro. Quasi se'm va ser ficar-vos al dia. A veure, us explico. No hi va haver vídeo el diumenge passat perquè, ja us dic, com que la situació és la que és, no em vull ficar obligacions que potser no puc complir o que no tinc l'estat d'ànim per complir, i llavors va ser un cap de setmana una mica en muntanya russa i no va haver adequat publicar un vídeo el diumenge. I a part que, bueno, que tampoc és que fes moltíssimes coses. Bueno, ja ho veureu per aquí. Vaig anar a menjar fideuà a casa de la mami. Estava boníssima, però és que la loca va fer 3 postres, o sigui, 3 pastissos. I és com, jo controlant-me la fideuà, en plan, hi haurà algun postre i me treu 3 pastissos. I jo sort que no m'he tornat boja amb la fideuà. Però bueno, no passa res. Tema menjar el porto superbé, així que molt contenta. Tema físic, estic és que ara mateix l'acabo de fer un audio a la Martina dient que flipo amb el glútic que m'acabo de veure. M'he ficat uns pantalons que ja veureu a l'entreno que farem avui d'esquena, uns shorts que feia un munt que no em ficava i normalment me'ls ficava igual, però no m'acabava d'agradar com me veia. Al·lucinat.
il·lucinat. I estem al pes més alt de tota la meva vida. O sigui, mai havia tingut el pes que tinc ara. I il·lucinat. Bueno, no m'enrotllo, el que us dia. Llavors, ja, com que aquesta setmana estic fent més cosetes, faré segurament, depèn de com, penjaré aquest vídeo diumenge i així tindreu 2 setmanetes juntes amb més coses. I he fet una recepta de tartaleta de poma plus proteïna, perquè està plena de coses que porten proteïna, perquè dijous ve ma mare i volíem anar a esmorzar. I he pensat, i si jo preparo algun esmorzar així, bé, que estigui bé i tal, i esmorzem aquí a casa amb calma, amb un cafè, un suc de taronja, jo ens ho prepararé tot jo. I he deixat la tartaleta feta perquè avui tenia més temps i demà crec que no en tindré tant. Ha quedat boníssima. O sigui, us ficaré la recepta perquè està espectacular. Ojalà aprenga a fer massa d'hojaldre, massa de full, perquè ja seria top. O sigui, és que seria... perquè és tot saludable, perquè és amb iogurt de proteïna, amb gelatina, que és full proteïna, i poma, i res més. I això. I no m'enrotllo més, trec el bitxito que ja s'està esperant, i vaig a fer esquena, que jo quin gust fer esquena. Coffee with the right amount of sugar, how you like it. L'Arcane! Està contenta. Home, és que... M'ha arribat el nou conjunt de Sant Valentí. M'encanta! M'he atrevit molt perquè, o sigui, no sóc gens d'aquests colors, m'he atrevit moltíssim, però és que ho havia de fer perquè, a veure si us puc ensenyar l'esquena, és preciós. O sigui, mireu això, que mono! Espero que ho estigueu veient. I a més, aquest estil de jerseis m'encanten. I doncs me vaig comprar els leggings de conjunt. Bueno, poca coseta, gent. Bueno, aquest soroll és l'Arcane, que s'està llepant. Sempre s'hi llepa. Crec que ja deixaré el vídeo aquí, perquè aquesta setmana no queda res així com super interessant. Lo d'aquest matí no ho he explicat. Li he fet l'esmorzar a ma mare. I he ficat la tartaleta de poma que us vaig ensenyar. He de fer recepta perquè us juro, ha flipat. O sigui, pensava que m'havia anat a comprar una pastisseria. I és full proteïna. Amb això us dic tot. El més insà d'allà era la massa de full, perquè encara no la sé fer. Buscaré receptes, la vull aprendre a fer. Però és que com a postre així saludable, amb un dinar especial, o jo que sé, un dia en concret, tio, està superbé. O sigui, amb iogurt de proteïna amb gelatina neutra. I el poc que queda és que és impressionant. Us he de gravar la recepta. I avui tinc el dia full, reunions i coses així. Ara treurem aquest bitxo. I tinc una reunió i després a veure que ni que sigui tard vull anar a entrenar perquè ahir no hi vaig anar. Demà treballar normal i entrenar, i el cap de setmana entrenar i poca cosa més. Així que deixo el vídeo aquí. Gràcies per veure'l de nou, perquè estava molt desapareguda. Espero que us hagi agradat. Sé que no he explicat gran cosa, torno a agafar el truquillo amb això dels vídeos de YouTube, però bueno, igualment espero que us hagi agradat. Espero continuar compartint coses, plans, cosetes que vaig fent, ni que siguin poques i coses així puntuals, però bueno, i gràcies per ser-hi sempre. Fins al pròxim!